tenemos caliente y con ropa nueva de siempre hasta el verano. Queremos cambiarnos a toda la familia, a tu querida. Això començo el manifest que he preparat el sindicat que avui creix a Barcelona de persones sense llar. Passo a llegir el comunicat oficial i moltes gràcies a tots pel vostre suport. A Barcelona són milers de persones dormint al carrer o que malvivim en assentaments naus ocupades. Molts som nous al carrer. Ens hem trobat amb aquesta situació durant l'últim any a causa de la crisi social generada per la Covid. Són persones de classe treballadora i sobrevivim deixades de banda per un sistema capitalista. Un sistema que en pocs ens acumulen riqueses a costa de la gran majoria. I que ens han deixat, en el nostre cas, sense absolutament res. Ni en el més mínim, un sostre. Repeteixo, ni tan sols un sostre. Nosaltres som els de baix de tot, els oblidats, i avui hem decidit alçar-nos. L'any passat, a Barcelona, van morir 18 companys i companyes dormint al carrer. I viure al carrer escurça l'esperança de vida 20 anys. Així doncs, mentre nosaltres morim, literalment morim, a Barcelona hi ha 13.000 pisos buits, la gran majoria de bancs, fons voltors i grans tenidors. Afegint que la crisi social generada per la Covid, també milers de pisos turístics estan buits i centenars d'hotels tancats i tapiats. No s'entén de cap de les maneres, no ho entenem, que les institucions ens estiguin deixant morir de fred, de gana i d'enfermetat, deixant-nos sense l'esperança de viure. Gent sense casa, casa sense gent. No s'entén. Avui alcem la veu perquè estem farts i fartes. Avui alcem la veu perquè estem fartes i farts de no tenir sostre, d'estar exposats a tots, a robatoris, a tota mena d'agressions, estem farts de ser els oblidats. De les solucions temporals i totalment insuficients que ens dona l'Ajuntament o les gairebé inexistents que ens dona la Generalitat de Catalunya. Avui hem vingut a la plaça Sant Jaume en primer cop a assenyalar culpables, a denunciar la falta de recursos per part de l'Ajuntament i de la Generalitat de Catalunya. Exigir solucions reals i definitives. A dia d'avui, els recursos que se'ns dona són una vergonya. Ens apiren com animals a pavellons com el de la fira. No tenim aigua per beure, no tenim lloc on poder esmorzar o sopar, no tenim lloc on deixar les poques coses que tenim al damunt. El menjar que rebem no és decent, ni tan sols podem menjar calent. Els pocs recursos que tenim estan separats a diferents barris i ni tan sols ens donen una targeta de transports per poder accedir a ells. Entrem en un sistema burocràtic que no ens dona solucions agils i reals. No tenim sostre, ni tan sols quan hi ha una onada de fred. Avui diem prou. Vale! Amb la pandèmia, la situació encara s'ha agreujat més. S'ha incrementat en un 22% de les persones que no tenim una llar i hem de passar moltes hores al carrer. No tenim lloc on estar. Sempre hem sigut els oblidats. Però ara cada cop som més. Amb la crisi social en la qual estem immersos, si no es prenen les mesures necessàries per part de l'Ajuntament i de la Generalitat de Catalunya, encara serem més. Estem aquí amb l'objectiu de garantir un sostre per tothom. Ningú vol estar al carrer. Repeteixo, ningú vol estar al carrer. Ni en aquesta ni en cap situació. Sisplau, demanem fets.
També volem denunciar el racisme institucional que patim. Tres de quatre persones sense llar no tenim papers i precisament la nostra situació irregular ens aboca a haver de viure al carrer. Molts de nosaltres vam arribar a Barcelona sent nens. Ens va acollir la calla i quan van complir la majoria d'edat ens tiren al carrer sense res. Ni tan sols amb un permís per treballar. Ara també hem de patir la ratxa repressiva de la policia que està fent operatius racistes d'estrangeria conjunts, Guàrdia Urbana, Mossos d'Esquadra i Policia Nacional. Bona! També denunciem que pròximament, aquest dissabte dia 20, tanquen diferents albergs de Barcelona, alguns municipals, amb l'excusa de que s'acaba la campanya d'hivern. Les persones que estem al carrer hem de ser la prioritat tant per l'Ajuntament com per la Generalitat de Catalunya, perquè som qui més ho necessita. Per això demanem mesures urgents. Que no tanquin cap dels pocs recursos que ara mateix tenim, com albergs, servei de dutxes o menjadors socials. Que es deixi aplicar les ajudes... Que es deixi d'aplicar la llei d'estrangeria i s'aturin avui mateix els operatius racistes policials i que tanquin el CIE. El més important, des d'aquí demanem ja una reunió amb el govern municipal, si pot ser millor amb l'alcaldessa de Barcelona. I que quan estigui amb el pròxim govern de la Generalitat, per crear una taula de treball on estiguem persones sense llar organitzades i altres plataformes o fundacions que treballin amb persones sense llar. L'Ajuntament i la Generalitat per elaborar un pla de xoc per erradicar el sense llarisme a Barcelona. Necessitem solucions definitives. Sabem que la solució està davant nostra. Ara ens toca entre tots construir-la. Som conscients de que la feina que queda per fer, per això mateix demanem molt més recursos perquè ens estem morint i ens hi va la vida. Avui ha nascut el sindicat de persones sense llar a Barcelona i lluitarem fins que no hi hagi cap persona sense llar a la ciutat. L'únic que demanem és una taula rodona del sindicat de gent sense llar de Barcelona amb l'Ajuntament i la Generalitat. Alcaldessa, li demanem fets i poder seure aviat, que mai més ningú hagi de viure aquesta realitat. Demanem dignitat. Gràcies. Força sindicat!